L'ISEC té una clara voluntat de contemplar la territorialització dins del que és el desenvolupament dels projectes culturals del sector privat. Ha estat una de les preocupacions que hem intentat implementar en les nostres línies de treball. És a dir, el territori, tot el que és Catalunya, i no només la capitalitat de Barcelona, és una de les nostres línies de treball per fomentar precisament que els projectes del territori puguin desenvolupar-se i puguin reforçar-se dins del teixit cultural. Pel que fa a la professionalització, és una altra de les nostres línies de treball. Pel que fa a la professionalització? Pel que fa a la professionalització, és una altra de les nostres línies de treball. Ens preocupem molt per capacitar el sector professionalment perquè pugui desenvolupar els seus projectes, els seus espectacles, els seus festivals, i per tant incidim molt en la formació i la capacitació.